dia Einstein, els moments de crisi són moments també d'oportunitat per canviar allò que en altres circumstàncies igual no ens atrevim a canviar. Sí que és cert que nosaltres, la nostra economia s'ha demostrat, i és una de les qüestions que es té que corregir, ha tingut massa dependència de lo que és l'urbanisme i la construcció. Acaba de dir fa res que igual s'ha invertit més, s'ha prioritzat unes infraestructures que encara que totes s'han fet en bona fe, s'han prioritzat unes davant d'altres. Pots ficar algun exemple? Per exemple, l'hospital de Llíria està parat? Sí. No poso exemples, perquè el que s'ha prioritzat són els col·legis i la sanitat en els hospitals i centres de salut. Jo el que vull dir és que després, en altres infraestructures, a lo millor uno diu, bueno, jo en compte de gastar més diners, el que deia antes, en un auditori m'ho gasto en una piscina. Ha dit que la Ciutat de les Arts, no sé si el museu o no sé quina infraestructura de totes, és la primera en tota Espanya. El conjunt. D'on prové aquesta data? Doncs mira, aquesta data nosaltres la vam averiguar en el diari basc, la va publicar en l'any 2009. I fins ara el que s'ha fet durant tots els anys passats ha hagut permissibilitat quan ha hagut bonança econòmica en el dèficit. I Europa, d'alguna manera, no dia res, perquè no hi havia crisi econòmica, però ara Europa diu que això s'ha acabat.